Moltes gràcies, bon dia a tothom, gràcies per convidar-me. La veritat és que quan em vau dir de venir vaig pensar que no sé massa bé què haig de dir, què haig de compartir, perquè i per tant són una mica desordades, segurament pensat tant com l'Ivan o no ho tinc tan ben estructurat. Estem una mica en aquest últim marc que ha descrit l'Ivan, d'aquest municipalisme transformador, de la creació d'estructures socials, econòmiques, populars, diguem, que són les que donen sentit a estar a la institució. Però la primera pregunta que ens fèieu és aquesta, que si té sentit una candidatura a municipalisme. Per mi té sentit en la mesura que alimenti, aquesta última reflexió que tu feies, Ivan, que alimenti precisament la construcció d'aquestes estructures populars. No esperar-nos a tenir una base, diguem, niquelada, perfecta, per poder abordar una relació amb la institució, diguem, més orgànica, més d'estar dins, però sí amb aquest objectiu d'aquesta transformació en l'àmbit local. Des d'aquesta idea d'un municipalisme integrador, que no es quedi en espais, diguem, de puresa política, sinó que generin espais d'interrelació entre diferents sectors, entre diferents moviments socials, entre veïns i veïnes i aquelles persones de l'espai polític, i un municipalisme per mi que ha de ser constructiu. I m'explico. Jo he passat, i no parlo d'aquests últims 4 anys, sinó fins i tot més allà, des de l'esquerra capitalista, a vegades ens hem assentat massa en la resistència i reacció davant el liberalisme, el patriarcat, o sigui, les amenaces, que hi ha no només amenaces del sistema. I crec que l'àmbit municipalista permet precisament aquesta actitud més constructiva de precisament facilitar aquesta construcció d'estructures populars. I crec que aquest és un canvi que hem d'anar aprofundint, i això, i que el municipalisme d'alguna manera ens permet això. I quan parlo de municipalisme, trencant també amb aquesta idea del municipalisme liberal, que és allò que fas en l'àmbit local, crec que hem de superar fins i tot del local, és a dir, un municipalisme que pensi en tot el territori, que no només pensi en el meu barri, la ciutat de Barcelona, sinó que pensi, per exemple, en l'àrea metropolitana. Quan pensem la CUP Barcelona, pensem Barcelona, no podem pensar Barcelona com un espai aïllat, sinó que en interacció amb una àrea urbana més àmplia, però que a més en interrelació amb tot el territori, amb l'àmbit rural, aquesta relació ciutat, camp. També és important des del municipalisme amb els altres municipalismes, amb la gent que està treballant també en aquest municipalisme, també en aquests altres àmbits, sobretot fora de l'urbà. És algo que en alguns sectors, per exemple el de la sobirania alimentària, es va treballar cada més, però no... crec que hem d'aprofundir. Una altra de les qüestions que plantejava central és aquesta de la relació entre institució-carrer. Una vegada estàs allà d'alguna manera, estàs dins, estàs des de fora, però en relació amb l'Ajuntament, amb la institució, com et relaciones amb el carrer. Crec que la primera pregunta que ens ha plantejat ja contínuament, no ara, sinó contínuament, és quins moviments socials, quines associacions de veïns, quins espais unitaris, quins espais sectorials, perquè tenim tendència, i dic tenim perquè els socials a vegades també tenen aquesta tendència a crear capelletes i a tancar-nos, diguem, en el nostre àmbit, en el nostre àmbit fort, fins i tot fort polític, que ens entenem, en podem construir propostes perquè clar, quan sortim d'aquí ens posen sobre la taula totes les contradiccions de la vida, perquè treballem amb
l'espai comunitari de Roquetes, i el que volen és que els hi funcioni les escàniques i no volen sentir de col·lectivitzar, municipalitzar serveis públics, no? I aquesta contradicció és constant quan obres aquestes costures, diguem, del carrer, del nosaltres amb el que ens sentim còmodes. Bueno, és algo que sense paternalismes hem d'aprendre totes a fer millor, no? Quan estàs a la institució, i que ha passat molt, per exemple, també amb l'àmbit del Parlament de Catalunya, però entenc que també quan estàs a un espai com l'Ajuntament de Barcelona com a regidora, hi ha unes dinàmiques, uns ritmes, el seguir la pròpia agenda municipal dificulta aquesta permeabilitat amb aquest carrer en un sentit més ampli, no? Dificulta des d'un punt de vista material, és a dir, prou feines anar informant els fills d'alguna manera de què és el que està passant dins de la institució, de quines decisions hem de prendre, fer processos democràtics interns per prendre aquelles decisions de cara al que està passant dins de la institució, com per a sobre haver de fer esforç d'obrir-nos encara més, no? I això és una cosa que hem de resoldre, els temps i els ritmes que imposa la institució on estàs dins i que impedeix generar aquests espais més viables i més diversos, no? Perdona, perquè estic una mica amb asma i aleshores m'emociono, parlo molt i em quedo sense aire. Altres qüestions, ja us he dit que seria una mica desordenada, però en la relació, o sigui, centrant-nos en el tema de la relació amb la institució, tant si és des de dins, és a dir, amb una candidatura que ha aconseguit entrar a l'Ajuntament, com des de fora, un espai polític que interrelaciona, és a dir, que no viu d'esquenes el que passa dins del consistori, no? Per una banda, crec que els últims 4 anys sobretot, o 5 anys ja, han fet més evident que mai els clars límits del que es pot aconseguir dins de la institució i el que només s'aconsegueix construint aquestes estructures més populars i fent avançar una roda, diguem, que va més enllà de lo institucional, no? Però tot i això sí que s'han vist escletxes, o almenys des del meu punt de vista s'han pogut veure algunes escletxes de canvis, de transformacions que es poden aconseguir dins de la institució. I aleshores entrem en aquesta contradicció, en aquesta tensió entre el que és el nostre programa, les nostres demandes programàtiques, les nostres demandes de mínims moltes vegades, i aquests canvis, aquestes polítiques possibilistes que sovint no arriben ni a les nostres demandes de mínims, però que faciliten que aquests canvis, aquestes transformacions que volem a futur puguin avançar, no? Jo crec que qüestions com, i aquí tiro una mica cap a casa, no? Com la sessió de Can Batlló, no? És una cosa molt petita, és un acord amb un espai social i políticament consolidat com és Can Batlló, i s'aconsegueix això, una sessió de 50 anys, es reconeix el valor comunitari d'aquell espai, i això s'aconsegueix gràcies a que hi ha unes forces polítiques determinades que ho fan. És minúscul respecte a col·lectivitzar els espais públics, però permet, primer, per la via de l'ús simbòlic, però segon, per la via d'alliberar un espai en mans de poders populars, avançar en aquesta construcció a futur, no? Obre una escletxa. Aquestes escletxes que es poden obrir estan amb aquesta actitud constructiva dins o de cara a la institució, permeten que després, si tens un carrer organitzat, actiu, amb força, puguin obrir espais, no? És l'escletxa per poder fer obertures més importants, no? Però això té un risc molt important, que és instal·lar-nos en aquest possibilisme, és a dir, acomodar-nos amb aquestes petites coses, petits canvis, petites victòries, però que és la realpolitik, fins aquí és on podem arribar i no anem més enllà, no?
Aleshores, aquesta tensió entre el que és el nostre programa de transformació política, social i econòmica i la real polític de les coses que es poden fer en la institució, quan treballes en relació a aquesta institució és una tensió constant i hem d'aprendre a viure, hem d'aprendre a buscar equilibris, hem d'aprendre fins i tot a viure-la millor sense tirar-nos pedres a l'esquena, diguem, perquè hem traït els nostres principis, perquè de cop i volta hem donat suport a una cosa que veiem massa reformista, que veiem massa petita, però que en realitat són llavors que permetran en el futur avançar, no? Una altra qüestió, i això prové una mica de l'experiència que jo he tingut aquests últims 4 anys, que he treballat com a professional, diguem, com a consultora en diferents àrees de l'Ajuntament de Barcelona, és adonar-me de la importància que té l'estructura interna, aquesta estructura burocràtica, aquesta estructura de treballadors i treballadores, que a vegades no són la imatge de treballadors i treballadores de base de l'Ajuntament, sinó que hi ha tota una capa, diguem, a les institucions, de gerències, de directors i directores, que a vegades són caps de departament que tenen un cert poder, una certa capacitat de decisió, i que democratitzar, transformar les polítiques públiques, obrir a participació, obrir a transparència, significa treure'ls una part d'aquest poder que tenen, no? Que les coses sempre s'han fet igual al favor d'uns sectors que potser volen afavorir perquè la pau social els fa la vida més fàcil, i trencar amb aquesta pau social, per exemple, amb el sector dels empresaris de la restauració, ens marejarà i es complicarà la vida. I és tota una estructura que, més enllà de la voluntat política que tinguin o deixin de tenir les persones que estan en govern, en el govern municipal, existeix. I fins i tot quan hi ha voluntat política, moltes vegades és aquesta posició, diguem, d'aquesta estructura la que s'imposa, no? I per tant hem de poder també avançar en estratègies, jo no m'imagino quines massa, però pensar en estratègies per aconseguir també aquest canvi de cultura política dins de l'estructura de les institucions, en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, però altres, entendre com funciona això per aconseguir-ho canviar i trencar, diguem, aquestes barreres i aquests murs que a vegades s'aixequen davant de possibles innovacions, de possibles polítiques públiques, diguem, més transformadores, no? Per mi un altre dels rols i de les avantatges d'estar en relació amb la institució, insisteixo, dins o fora, però en relació amb la institució, des d'una estructura política com pot ser una candidatura popular com la CUP, des d'un espai que té una certa capacitat, que té uns coneixements tècnics també, té una sèrie de gent que pot d'alguna manera jugar el rol de traductor, de traductora d'allò que passa a la institució cap als espais populars. No fa no gaire la Itziar González escrivia un article on explicaven una mica anecdòticament que abans les associacions de veïns anaven allà a l'Ajuntament a reclamar el que haguessin de reclamar. Ara van les associacions de veïns amb l'advocat, l'arquitecte, l'enginyer tècnic o l'enginyera tècnica, etc. Aleshores, aquest paper, diguem, també de suport, fins i tot tècnic i de traducció del que passa a l'institució cap al carrer, també és un rol que pot perfectament jugar un espai polític estructurat com aquest, no? I en aquest sentit pot ajudar a identificar espais de lluita, a identificar qüestions claus, qüestions com la de la fira o la vida, per exemple, sense algú dins de la institució que digui, escolta, que s'està a punt de signar aquest conveni, què està passant aquí, i el tregui a la llum. Això no es converteix en un espai de lluita, Si no identifiquem que la llei Montoro o l'Arsal impossibilita fer certes polítiques públiques, no podem fer una campanya contra la llei Montoro, Si no identifiquem que des de comerç en mans dels socialistes s'estan imposant les famoses, no sé si m'agradaria que fossin famoses APEU, àrees de promoció econòmica, ja no sé ni què vol dir, de promoció econòmica urbana,
que són espais de privatització de l'espai públic en mans dels comerciants, que és una aberració, però que així en silenci, sense fer massa soroll, fem una prova pilot però no ho diem massa, no sé què, i de cop i volta tens una neoliberalització encara més gran dels espais públics en els centres comercials dels barris, brutal. Si no estàs dintre, si no estàs al dia aquell que de cop i volta ho presenten al ple i dius què collons és això, doncs difícilment podràs alertar, em queda mig minut, podràs alertar a la gent. Una última cosa, que és aquesta necessària reflexió que un cop tens aquesta relació més quotidiana amb la institució hem de fer sobre la gestió d'allò públic. Venim d'una tradició política on l'Estat té un rol central, un rol determinat, però hem de plantejar-nos quin pot i quin ha de ser el rol dels espais comunitaris, d'allò comunitaris, per abordar aquest procés de transformació i de construcció d'aquestes estructures populars, aquestes estructures econòmiques des de la col·lectivització, en aquesta col·laboració entre l'Estat i els espais comunitaris. Crec que aquesta és una reflexió de cara a futur que ens pot ajudar a construir també relacions, valga la redundància, més constructives amb la institució municipal. Hi havia una última pregunta en les preguntes, que era aquesta de si estar a l'institució pacifica el carrer o obre les portes del canvi, que em sembla molt interessant. Crec que en el passat ha pacificat el carrer i crec que aquest és un dels, no donaré una resposta, però crec que és un dels reptes que ens hem de plantejar, com estant dins de la institució, sent d'alguna manera hostatge d'aquests ritmes que deia abans, oblides, aquesta dinamització, facilitació de que hi hagi un carrer més actiu, més dinàmic, per també abordar espais de mobilització. Tu, Ivan, deies, no és només mobilització al carrer, però també és mobilització, i crec que en els últims anys potser això s'ha abandonat una mica i se li ha de posar també un ull a com compaginar aquestes dues coses.